fer tota aquesta feina calen recursos i en aquest punt val la pena recordar que el 100% dels beneficis del llibre es destinen precisament a això, no? Al projecte Alegria con Gambo. Sí, aquest llibre descriu una mica com va néixer tot això a partir de l'experiència personal que vaig tenir d'aquestes històries que hem anat explicant. O sigui, en el llibre, si el mireu, són petites històries del que vaig viure allà. O sigui, inicialment no anava a escriure el llibre, o sigui, jo vaig estar allà vivint aquestes històries i els dies allà són molt intensos. Estàs treballant a l'hospital i de cop i volta t'arriba un nen realment molt greu, amb una desnutrició molt important, que per fer-vos també alguna idea. Això és l'entrada a l'Hospital General. Això és el dia a dia d'aquests nens, o sigui, nens que treballen, nens de ben petits que van a buscar aigua, i el que us volia comentar és explicar casos propis dels nens que veus allà, com aquesta nena que es deia Rosia, que va arribar a l'hospital. Aquesta història l'explico en el llibre. Va arribar a l'hospital amb aquesta mirada, la vam ingressar, la vam tractar. Aquesta és la seva mare, també per fer-vos una idea, la mare que és molt petita, que és una nena, però és que la filla no és que acabi de néixer, que ja té uns quants anys, de manera que imagineu-vos l'edat amb la que va tenir la filla aquí a l'hospital, com l'anàvem tractant i com vas veient aquesta evolució. Aquí ja portava uns dies, ja té una altra mirada, té un somriure, ja pot menjar amb les mans i al cap de més o menys un mes que li va donar d'alta la gran alegria de la mare. Igual que una altra història, com aquesta d'Abdulakim, que va arribar amb aquesta mirada i que després d'ingressar-lo, tractar-lo, el canvi va ser, realment, com podeu veure, espectacular. Són aquestes coses, això de posar nom propi, de veure aquests nens, de no parlar de xifres, que sabem que es mouran milions de nens per desnutrició, que són molt habitables, però no m'agrada parlar de xifres, tot i que són importants i no les podem obviar, però a vegades poden ser massa fredes, que no ens fem mala idea. Jo soc el primer que quan sent tantes xifres no soc conscient del que realment és. Doncs amb el llibre, amb petites històries, amb aquests dos casos que acabem de veure aquí, per exemple, una mica és posar nom propi, posar una mirada, posar una història, perquè és això el que realment després et colpeix i et fa veure les coses amb una altra perspectiva. I és una mica com va néixer el llibre, que durant el dia estava treballant, veus aquestes nenes com Rosia, com Abdulakim, i després a les nits te'n vas a dormir. Te'n vas a dormir, però és impossible dormir, o sigui, tanques els ulls i en la teva ment tens l'Abdulakim, que estàs pensant si estarà vomitant, estarà menjant, estarà millor, estarà pitjor, tens la Rosia, tens el Micaeli, passen tot un seguit de nens, d'imatges, de preocupacions, que és impossible dormir. Llavors, en aquelles nits que no pots dormir és quan em vaig aixecar, agafar un paper